Igualada i la noia es manifesten contra la sentència de l'1 d'octubre. Mor l'igualadí Jaume Rodríguez Enric, als 72 anys d'edat. La Font Vella presenta la imatge renovada dels gegants del barri durant les festes. La Llacuna es converteix en la capital dels vins d'altura. Després de conèixer la sentència contra els membres del govern de l'1 d'octubre, la presidenta del Parlament i els presidents d'Òmnium i l'ANC, emesa pel Tribunal Suprem aquest dilluns al matí, l'Ajuntament d'Igualada ha anunciat a través de les xarxes socials la suspensió de tots els actes institucionals durant 72 hores fins a la convocatòria d'un ple extraordinari. Aquest ple se celebrarà dimarts al migdia i en ell el consistori donarà resposta a la sentència que condemna entre 13 i 9 anys els 9 presos i preses pels fets de l'1 d'octubre. Aquest migdia, a Igualada i a diversos ajuntaments de la comarca de l'Anoia, hi ha hagut una concentració de rebuig de la sentència. A Igualada, la concentració s'ha realitzat a la plaça de l'Ajuntament i s'ha fet just després que els portaveus dels tres partits independentistes del consistori, Junts per Igualada, Esquerra i Poble Actiu, realitzessin una compareixença conjunta per mostrar el seu rebuig a la sentència i fessin una crida als ciutadans a manifestar-se de forma pacífica. Hem de condemnar amb el més enèrgic rebuig la sentència que ha dictat el Tribunal Suprem i per tal de dir-los també que reclamem la posada en llibertat i l'amnistia dels presos i preses polítics. L'objectiu també d'aquesta convocatòria és demanar als ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat que es concentrin, que es manifestin, però fent-ho de manera pacífica i no violenta, com ha sigut sempre la nostra voluntat. Sumar-nos a les paraules, en aquest cas de l'alcalde, de condemna total a la sentència, ens sembla que això no és cap mena de justícia, això és venjança, i per tant posar-ho sobre la taula de manera ferma, que sempre estarem al costat dels drets bàsics, dels drets fonamentals, que creiem que amb aquesta sentència un altre cop en aquest país es tornen a vulnerar. Per això nosaltres creiem que és imprescindible que en les properes hores i dies doncs aportem el nostre granet de sorra, perquè ni la por que ens volen inocular, ni el dolor, ni la ràbia siguin un fre als nostres anhels de llibertat. Que és tasca nostra també fer que aquesta por, que aquest dolor, que aquesta ràbia es converteixin en el motor d'allò que més por els fa a ells, que és un poble organitzat, mobilitzat i desobedient. Alguns estudiants també s'han manifestat i han tallat algunes vies de la ciutat dilluns al matí. Per les 8 del vespre hi ha prevista una nova concentració a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada en contra de la sentència i de cara a dijous Igualada serà un dels punts des d'on es reprendrà la marxa per la llibertat amb origen a Tàrrega. L'igualadí Jaume Rodríguez Enric ha mort aquest dissabte als 72 anys d'edat. L'empresari directiu feia uns mesos que havia ingressat a la clínica Sant Josep a causa d'una malaltia. Rodríguez Enric va ser l'únic igualadí amb tasques de direcció i responsabilitat als Jocs Olímpics de Barcelona 92, on va ser director de competició d'esgrima. El mateix Rodríguez Enric explicava aquesta experiència única en una entrevista al programa La Plaça de Canal Taronja Anoia. El vaig viure, com dèiem, molt llarg, molt intens, molt dur, molt feliç, sent conscient de que era una oportunitat que no es repetiria mai més, i al mateix temps trist, perquè el treball era tan intens que no vaig poder-lo compartir, concretament el de l'esgrima. El vivia que cada dia començava una especialitat i acabava. Començàvem a les 8 del matí i acabàvem a la 1 de la nit. Cada dia començava una... I acabava. I aquella, jo tenia el meu despatx veient entrant els tiradors, que en deien, els jugadors tiradors, i aquella sensació de que al final del dia alguns entrarien a la glòria és un record que m'ha quedat molt present. L'angúnia, la sensació, l'ambició, era molt bonic. Després dels Jocs Olímpics, Jaume Rodríguez Enric va ser directiu de Fira de Barcelona i del Saló de l'Automòbil i va estar vinculat a importants empreses a nivell internacional com Nestlé, Sanyo o BMW. A l'Anoia va ser un dels fundadors de la marca de llantes Bright. Jaume Rodríguez Enric va ser també un dels impulsors del projecte del periòdico en català. A la mateixa entrevista a Canal Taronja, Rodríguez parlava dels anys 90 com un moment positiu i d'impuls total per l'economia i els negocis, i remarcava l'habilitat de ser el lloc on s'havia de ser quan calia ser-hi. Sí, eren moments
extraordinari, diguéssim. No hi havia problema d'atur, no hi havia problema, podies anar on volies, podies entrar, no? Ningú dubtava si feies els canvis, tot era una època, no sé si fantàstiques, és experiència, coneixement, preguntar, estudiar bé el producte, estudiar bé el mercat, informar-te molt, molt, molt treball de darrere fons per sortir al carrer, sí. Anys més tard, Jaume Rodríguez Enric va tornar a viure a Igualada, on ha participat fins la seva mort intensament en la vida associativa, cultural i empresarial de la ciutat. Rodríguez Enric destacava l'important canvi que va veure quan va tornar a la ciutat d'Igualada. A Igualada podia fer el mateix vivint a Igualada que el que feia vivint a Sant Feliu de Llobregat, que és l'últim pis que vaig estar, no? I perquè em va semblar que estava a prop de casa, a prop de la meva germana, a prop dels meus amics i a prop que em podia, doncs podia ser més agradable. Entre aquella Igualada que va deixar quan va començar la seva carrera professional i la Igualada que es va trobar una vegada la va acabar, quines diferències hi ha? Quina Igualada es va trobar? Sí, n'hi diré una. Quan jo vaig anar a estudiar al preuniversitari, que se'n deia el preuniversitari llavors, que era el pre, després del batxillerat, vam anar 6 igualadins només que estudiaven a la universitat. 6. Quants hi ha ara? Molts més. Ja està i tot. Jaume Rodríguez Enric era també tertulià habitual del programa Targeta Taronja de Canal Taronja Noia, des d'on apostava fermament per l'esport femení a l'hora que comentava l'actualitat esportiva de la Noia i Igualada. El barri de la Font Vella d'Igualada segueix de festa i ha commemorat la festivitat de la Verge del Pilar amb multitud d'activitats i una estrena, la renovada imatge dels seus gegants, la Pilar i el Motines. Tots dos daten de l'any 1857 com a gegants propis de la Font Vella, tot i que la nomenclatura actual la tenen per decisió popular des de fa 35 anys. La descoberta de la nova imatge s'ha fet dissabte després de la missa solemne celebrada a la Basílica de Santa Maria i de la Cercavila, que ha comptat amb tots els gegants de la ciutat i amb la col·laboració d'entitats locals i de l'Escola de Grallers de Sitges. A la tarda, la festa ha seguit amb una xocolatada popular i l'espectacle infantil Batibull de Festa Major, a la plaça del Pilar. Tot seguit, l'Església del Roser ha acollit un espectacle de contes i cançons. Les activitats festives del barri de la Font Vella continuaran durant la setmana vinent i es tancaran ja el cap de setmana, amb la celebració del 24è Mercat de la Puça i de la 22a Pescada Sorpresa, una excursió amb interrogants i de la qual no se sap la destinació. La Llacuna ha acollit aquest cap de setmana la 12a mostra de vins d'altura, la trobada de productors, cellers i artesans, on s'exposen i es poden degustar els productes de proximitat del municipi. Durant dissabte i diumenge s'hi han realitzat activitats relacionades amb la gastronomia, la cultura i el patrimoni. A la plaça Major hi ha hagut instal·lada la Fira Gastronòmica. Les activitats han començat dissabte a la tarda a la Sala d'Arts Llacuna, amb el tas de parellades que s'han maridat amb producte local. Tot seguit, a les voltes de la plaça Major, hi ha hagut una degustació oberta a tothom, acompanyada, un cop més, de gastronomia llacunenca i d'una sessió musical. Ja al vespre, tres restaurants del municipi han ofert el menú d'altura, que ha estat maridat amb vins i caves dels cellers locals. Diumenge, durant tot el dia, els cellers i caves, juntament amb artesans i productors locals, han ofert un tast dels productes. Durant el matí, hi ha hagut una zona de graelles on cuinar el producte adquirit a la Fira Gastronòmica, a més de tallers infantils, intercanvi de plaques de cava i dues visites guiades a la Llacuna Emmurallada.